És una editorial molt petita, basada en el treball voluntari, és una editorial independent, no té subvencions i també vol ser-ho així, i és una editorial alternativa perquè a més utilitza materials que si no serien residus. Fem servir capses de cartró com a continent dels nostres llibres. Fa 2 anys i alguna cosa vaig veure una cosa que es deia Eloisa Cartonera, sempre he seguit molt el tema dels residus a Argentina. Bueno, vaig voler saber què era, pensant que eren els recol·lectors de residus, i em vaig trobar que era una editorial i em va semblar una cosa meravellosa, que no? Unia reciclatge, artesania, literatura, i que a més era una experiència que podia compartir amb la gent del meu entorn en la mida que volguessin i cadascú segons les seves possibilitats. Hi ha qui diu que el futur és del llibre electrònic i dels llibres cartoneros. Jo no sóc tan agosarada, però sí, té futur i cada cop més.